RAC1 i l'Ajuntament de Reus presenten Vostè primer, amb Marc Giró en directe des del Gaudí Centre a Reus, amb la col·laboració de Vermuts Miró. Vostè primer. A RAC1 amb Marc Giró. Home, i amb l'Ernest Ferrer, l'Organització des de Barcelona, Joel Fortuny, Terra Madosa, què tal estàs? Bon dia, molt bé. Aquest programa també l'estem fent des de Reus, des d'exactament el Gaudí Centre de Reus, ciutat natal de Gaudí. Diuen els de Reus. A veure, ets doctor en periodisme i comunicació i experta en Gaudí i, a més, guia externa de la Sagrada Família. Sí. Es veu que es fots uns viatges als nord-americans que flipen els nord-americans la Sagrada Família i les teves explicacions, no? Sí. Estan molt interessats els nord-americans. Però t'he de dir que venen molt preparats, que abans de venir han fet els deures i ens han mirat documentals, han anat a conferències i quan venen et pregunten ja directament les coses, no? On és aquell símbol, on és aquesta capella? Perquè ja venen preparats. I això la gent d'aquí no ho fem. Tu ets una torradeta, de Gaudí, em sembla, ho saps tot? Torradeta i mitja. Torradeta i mitja. Quan et ve això, la torramenta per Gaudí? Quan et ve? Em sembla que em ve ja el braçolet, no? Al néixer, perquè tota la gent d'aquí a Reus som tots gaudinistes. Sí? Tothom és gaudinista? Tothom sap la vida de Gaudí, ens fem tota la memòria. Le Corbusier res, no? També. També. I llavors, bueno, que em digui, senyora? Nosaltres no som de Riudoms. Ara farem vostè perquè m'ha fet una foto que llavors amb la peta i farà gràcia de veure-la. Sí, ja veurà. I què tal de Riudoms, ve o no? Nosaltres pensem que va néixer el mas de la Calderera. A veure, què? Nosaltres pensem que va néixer el mas de la Calderera. Bueno, perquè no dic que la família del Gaudí tenia distints mas. Els pares són calderers i són de Riudoms. Ja, senyora, però vostè troba que havia de xafar. Vostè és molt valenta, perquè venia a Reus a venia a reivindicar fantasiosament, però devia... I llavors això ja el fa de Riudoms. Però el mar... Saps què vull dir? No, jo no dic res. Senyora, vostè es pot xafar a tot el centre de Gaudí d'aquí de Reus? No ho xafo. Quan aneu a Riudoms i voteu al centre de... Doncs ara vas a Riudoms i fots al centre Gaudí a Riudoms i endavant amb la cosa immersiva i tal. Però clar, que no pot ser, és no invertir un puto duro. Anar dient que és de Riudoms i aquí estem els de Reus remant pel tema de Gaudí. I ara ve ella aquí, el pla terrorista, Jo és que nosaltres som nascudes a Riudoms. però tu hi eres, tu eres llevadora... A veure. Quina edat tens? Jo, 61 anys. Tinc 250 anys i era llevadora de Gaudí que estava allà a Riudoms. 61 anys. Però tu te la sensació d'unes persones que tenen casa a Reus, parant que la seva senyora neixi a un mas, que allò hi havia una pols, hi havia... Es pot visitar el mas de la Calderera, Què? Però és Es pot visitar, S'ha de dir que és un mas construït als anys 20. El mas de la Calderera de l'època de Gaudí era un cobert petitet. Era un cobert, però què pena, mira Jesús de Nazaret, Gaudí. Mira. A veure, aquesta senyora ens està torpadent. Perquè al final... No, sí, ens Una dona trucada? No. Una terrorista. Policia! Ara explicarem per què és bonic. No, perquè dona l'oportunitat, al final, que surti el tema de Riudoms, dona l'oportunitat d'explicar les històries que s'han muntat al voltant de Gaudí i la realitat empírica que hi ha amb els documents. Llavors, és veritat que Gaudí visitava molt Riudoms perquè hi havia la família, per part de la mare era de Reus, la mare. On parirà una mare? On parirà una mare? A Reus. La qüestió... No, però que dona l'oportunitat d'explicar que és veritat que el vincle entre Reus i Riudoms és històric, no tan sols per la figura de Gaudí, està a 3 quilòmetres, estem molt a propet i per tant tenim molt moviment a municipal. O sigui, a veure, per tu, clar, Riudoms és un barri de Reus, senyora! Riudoms és un poble, Va! Jo crec que Reus et deixarem tornar a entrar a Riudoms. On va néixer Gaudí? En el mas de la Calderera. Una fanàtica, és una fanàtica. Bueno, a veure, Tati, ens has d'explicar algunes anècdotes de Gaudí que no sapiguem. Per exemple, es veu que aquest home portava les butxaques, què?
Avellanes. I si vas a veure aquest monument que s'ha inaugurat aquesta setmana, que és del Joan Sarramià als peus del campanar, veuràs unes avellanetes posades damunt d'una taula. Val. I un rosari i un somriure. I a vegades per què les portava? Home, perquè era una cosa energètica, ell era vegetarià, seguia la dieta del ell era vegà, Sí. De qui seguia la dieta? Del doctor Nai. I quina feia la dieta? Perquè et dic una cosa, ara la gent està torradíssima. Ahir al programa n'hi havia una que va explicar que es va ficar un tubo per l'ano, que era es va hidratar el colon, i la gent ara li diu, estàs hidratat el colon, i ja vàries s'han apuntat a la hidratació del colon, és increïble. Si ara vosaltres hauríeu de fer, t'ho dic també... Limpieza anal de colon. Limpieza anal de colon, alcaldessa, o sigui, increïble. Ho dic perquè ara la gent diu, ho dic perquè ara tu poses amb solfa la dieta de Gaudí i la gent s'hi apunta. Perquè la gent són idiotes. Ell no era un bolet que ara faria dieta, ho feia el seu pare, ho feia tot el seu entorn, perquè ell era un home molt avançat a la seva època amb tot. I llavors ja anava sense mitjons a l'hivern, es deixava amb aigua freda, perquè era un home sa. Fixa't a les fotos, ell té 73 anys i està com un gínjol i camina i tal. Si no l'hagués pel carrer, vull dir que camina... És que tinc que parlar tan ràpid per estar al teu nivell que llavors no... Molt de pressa. Clar. Si no l'hagués atrapallat el tramvia, hagués viscut molts més anys. I què menjava? Exacte, dins la dieta. Doncs mira, menjava carxofes crues, amb oli d'oliva, es partia un ou ferrat amb qui tingués al voltant. Què vols dir això? Que menjava molt poquet, era molt frugal. Menjava poquíssim i menjava avellanes, productes vegetals, oli d'oliva, i es vigilava molt. I aquesta és la dieta del doctor Quim? Knight. I d'on va treure què? Era com un monjo suís, no? Sí, pensa que a l'època de Gaudí ja hi havia nudisme a Barcelona, ja hi havia vegetarians, tenien les seves revistes, hi havia una cultura molt avançada per la seva època a Catalunya. De vegades tens la sensació que ens vam estancar, diguéssim, però ara, en aquell moment sí. Després de la Guerra Civil hi va una regressió i tot es va perdre, però abans de la Guerra Civil... No, és que el feixisme és una regressió, però clarament. A més hi ha gent que hi deixa la pell. I llavors, escolta, les avellanes aquesta vegada les repartíem als xavals, criatures que trobaven al carrer i diuen, nen, una avellana, vam fer les tietes abans, que et saps les tietes que tenen carmela. Sí, estàs d'acord. Doncs ell donava avellanes. Clar, molt bé. Després necessitava el mar, Gaudí necessitava el mar. Aquí al mar està molt lluny o molt a prop? Un quilòmetre. I quina platja tenim aquí? Cambrils, Salou... Cambrils, Salou, molt bé, molt divertit. Sí, i ell tenia la necessitat física de veure el mar i cada diumenge anava caminant a l'Escullera. Després d'anar a missa a la catedral, baixava caminant a l'Escullera del Port i es feia acompanyar d'aquests estudiants que eren com voluntaris de la Sagrada Família, el Puigboada, el Quintana, el Vergós, el que has dit abans, el Sugranyes, i anava amb ells la filla de Sugranyes, que es deia Conxita Sugranyes, que va morir fa molts pocs anys, i llavors ell explicava que Gaudí es treia avellanetes de les butxaques i els hi regalava al seu germà i amb ella. Carai. I escolta, era un home de família, tu dius. Sí, li encantava estar amb els Sugranyes, amb els seus fills. Un dels fills, el germà gran de la Conxita, el Ramon Sugranyes de Franc, va ser un dels pocs laics que va estar al Concili Vaticà II i era un dels que van tirar endavant amics de Gaudí a l'època de la postguerra. Era el seu corresponent a Suïssa i sempre va estar molt lligat a Reus. El Ramon Sugranyes de Franc, fins a pocs anys abans de morir, venia, l'Ajuntament li feia audiències. Era d'aquests reusencs il·lustres que hi ha pel món, que sempre estan vetllant aquí. No, és que ha de dir que Reus passa per... Tot passa per Reus, o sigui, és que ara rasques i pum, està Reus identificada. Una cosa, i la seva creu va ser no haver-se pogut casar. Sí, això el pobre ho arrossegava com una creu perquè ell era un home de família i la primera núvia important, la Pepeta Moreu, que era de Mataró, li va donar carbasses. I no va conèixer la Pepeta Moreu de Barcelona? Era la professora de la cooperativa obrera madronense, on ell treballava el 1883 i llavors... I què? Qui? Ella? Ell. Ell va fer aquells arcs parabòlics metàl·lics que ara es visiten. Ara és una sala d'art i es visita, està al costat de l'estació del tren. I llavors ell anava allò com a arquitecte, perquè aquest senyor que ho portava, el Salvador Pagès, era amic d'ell. I era un senyor que també estava vinculat a Reus, també havia fet coses a Reus. I llavors ella era pianista, estava separada, havia tingut un fill. Ella. Era una dona molt adelantada al seu temps. Com per casar-se com nosaltres, que ja es casen i si ja fas una volta i llavors dius, bueno, ja ho he conegut tot. Això dels tios, ara tu no sé si estàs casada o no, si ens ho puc preguntar. Però ara tu, per exemple,
Déu no ho vulgui, el teu marit fugís, o tu diguis, tu vas a casar o morir, s'entén, per dir-ho clar. Tu et tornaries a casar ara, un tio, tu ficaries un tio a casa, no sé què, tu faries com el paper de Morell, diries, i una merda. Per molt bo que siguis. No proves, has ficat un tio a casa que no coneixes de res. Bueno, jo com que tinc un ja no m'hi... Però imagina que desapareix, fes l'exercici imaginatiu. Mira, va desaparèixer i després quan va tornar m'hi vaig tornar a casar. Mare de Déu! No hi és. Mare de Déu, ah sí. El mateix, A veure si seràs de Riudoms, una vegada. Bueno, a veure, una cosa. Li va donar carbasses a aquesta dona. La Pepe de Morell li va donar carbasses, llavors ell, pobre, es va quedar superxafadíssim i encara es va volcar més a la seva feina. Però després, quan ja tenia 40 anys, perquè en aquesta primera experiència en tenia 30, es va tornar a animar, perquè a Reus hi havia una família que es deia Canals, que eren parents dels Terrats, que quan ell era petit havia fet d'aprenent al vapor vell amb els Terrats, doncs llavors es va enamorar d'una filla d'aquests Canals que es deia Dolors Canals. I també es va fer moltes il·lusions, però ella era molt, molt religiosa. Jo t'entenc. I saps com va acabar, no, ella? De monja, clarament. Bueno, però això li donarà punts per fer l'endescens. Conocía señoritas y se convertía las señoritas en monja. Home, això és un miracle. Però sí que és el miracle que estan buscant. Això és un miracle com va? Perquè sabeu que estan buscant un miracle de Gaudí? Sí, però ja en tenen uns quants, eh? Però com? Va molt lent, va molt lent. Va molt lent, el miracle va molt lent. Però quin tipus de... Perquè aquest home tenia temps, a banda de fer arquitecte i tot el que feia, que la família estava tot obsessionat, de sobte fer miracles, vull dir, jo per exemple, ara em diguessis, has de fer un miracle, però no tinc temps. Clar, tu t'imagines que es van allà com Sant Ignasi de Loyola i un que s'havia escanyat, doncs tornar-lo a la vida. No, no són així els miracles. Els miracles és que gent que es troba malament s'encomanen a ell i li resen i llavors es curen. I això ho ha fet gent, però ben despiste, no? Perquè hi ha gent que s'ha encomanat a Gaudí. Hi ha una senyora que és descendent de Reus, que és científica, que ha viscut als Estats Units, que va tenir problemes de retina, es va encomanar a Gaudí i es va curar. Però Gaudí estava viu. Però paral·lelament feia... La senyora està viva, Gaudí ja Gaudí estava mort. No, Gaudí està mort. No, quan es va dir, el miracle pot ser un cop al Gaudí hagi mort. Sí, clar. Si tu et trobes malament i t'encomanes a una mare de Déu, a un sant... Sí, si tu et trobes molt malament i t'encomanes a... Escolta, però la senyora aquesta, a banda d'encomandar-se a Gaudí, es posava coliri o una... Perquè això també valorem, perquè a veure si vas encomanar a Gaudí ara la gent, vagin a urgències, eh? Si estàs veient molt apurada, jo aniria a urgències també, que estan encomanant a qui vulguis, però... però això és un lío, no? Perquè si algú es vol encomanar, jo m'encomano el Joel Fortuny i el fan sant perquè jo de cap o sí. No, tens que estar dintre d'aquest camí. Tens que ser una persona una mica creient, no? Perquè si no creus no et pots encomanar. Perdona, però jo trobo que també és mèrit ser sant i no estar dintre d'aquest camí, o sigui, fer miracles fora d'aquest camí. L'Església Catòlica això ho valora moltíssim. Un descregut, els encanta, a l'Església Catòlica li encanta un descregut, una persona que va pel mal camí, que després te'l redreça i pum, et salva. Diu, home, és un sant perquè... M'entens què vull dir? Bueno, és que Gaudí està una mica en aquesta onda, perquè Gaudí no és 100% un místic tota la seva vida. Ell, al principi de la seva vida, era... Considerem que és un místic, clar. Ara, al final de la seva vida, a partir del 1911, que té unes febres grogues i llavors ho passa fatal, llavors es torna místic total. Però abans ja havia tingut una altra crisi, el 1894, que es quedava dormit al llit, vestit amb sabates, el pare estava preocupat i va trucar al Torres i Bages, que era el bisbe un amic d'ell, que encara no era bisbe, i el bisbe li va dir, espavila't, que has d'acabar la Sagrada Família. Ui, i ell va reaccionar. I ell es va aixecar i la família a treballar. Escolta'm. Siguis d'on siguis de Reus, veus el campanar, és una base, no? Sí. Dius, allà hi ha el campanar, soc a tal puesto, soc a la dreta, soc a l'esquerra. Segueixo estant a Reus. I Gaudí, estic segura que si aquest lema que hi ha hagut, mirem cap al cel, és molt d'això, perquè Gaudí on devia ser sempre mirava cap al campanar, perquè també diuen que les escales del campanar... Sí, ho diuen. No ho podem avançar. Així que no parlàvem del campanar, jo per mi Reus és un 90% de la importància de Reus. Home, i tant, i tant. Escolti, això del campanar, això que també aquest campanar de quina església és? Això es diu la Prioral de Sant Pere. Sí, la Prioral de Sant Pere. Resulta que hi ha una exclusiva que no es la pots dir, no? Quan es dirà aquesta exclusiva? No, el 18 de la setmana que ve, que sortirà al Diari de Tarragona. El Diari de Tarragona, estiguin molt atents perquè té una exclusiva sobre el campanar de la Prioral d'aquí de Reus, Sant Pere de Reus, i relacionada amb Gaudí, el 18, que és una cosa que és increïble. Sí, perquè a partir de quan ja ho fem públic ja sortirà tots els llibres d'història. Caramba, sí. Farà història un cop més. Que llesta aquest tate, eh? Escolta, moltíssimes gràcies. Una mica més de publicitat i després ja sí que m'acomiadeu que us diu la veritat, ja veuràs.